Moltes gràcies, senyor alcalde. Veig que ara al Partit Popular li preocupa moltíssim la mobilitat, el transport públic. En canvi, els últims anys, quan el Partit Popular governava, i en concret el senyor Folgado, que avui demana això, era regidor de Joventut i d'Educació, com a mínim no ho va aconseguir. No dic jo que no ho intentara. Vostè parla del tram, de la línia 2. Crec que la seva consellera té poques intencions de fer-lo. I per tant, sí, la de tots. La senyora consellera té poques intencions de fer la L2. Però bé, com després vostès voten a favor de la dació en pagament i el seu Rajoy a Madrid no ho fa, per tant, com vostès, per quedar bé ho voten tot, però després de lo que digo i lo que hago no té res que veure, doncs jo ho entenc. Però bé, no anem a parlar de tota la política de mobilitat. A nosaltres des d'iniciativa ens pareix que els preus són insostenibles per dues raons. Per una vessant ecològica, i creiem que cal potenciar el transport públic, tant de l'interurbà com l'urbà, especialment els rodalies, front a, per exemple, l'AVE, o un aeroport sense avions, lògicament. Nosaltres, des d'iniciativa, creiem que aquesta vessant ecològica és necessària, que cal vertebrar el nostre país mitjançant transport públic, i després per una qüestió social. És a dir, vostès que no només pugen les taxes universitàries a uns nivells desorbitats, així demanen que baixem el 0,7 de les llicències d'urbanisme, però tampoc els he escoltat massa al carrer protestar per la pujada de taxes universitàries. Per tant, una vegada més, aquest doble discurs de a Madrid i a València una cosa i a Vila-real una altra. Per exemple, el fet d'anar a la Universitat de València, i fico aquest exemple perquè és a la que vaig jo, costa 8 en 10 cèntims, és sens dubte desorbitat. Si això són les seues polítiques verdes, si això és la política de transport públic que fa el Partit Popular, millor que no en faig en cap, perquè si aquesta és la idea, després en cap de setmana, si algú vol anar, són 10 en 70, i per tant entendrà que la situació econòmica actual poca gent pot pagar això, i més quan moltes vegades la gent que no agarra el cotxe no ho fa no només per una qüestió ecològica, sinó per una qüestió econòmica, perquè no en té, i per tant molt menys pot pagar aquestes quantitats. Aleshores, jo el que sí que lamentaria és que vostès que han fet aquesta esmena per veure què passava i per no tindre que dir a València que estan en contra de la seva política, perquè seria anar en contra de la política del propi Partit Popular, no m'estranyaria, ja dic, que l'anterior moció ja ho han fet, i per tant és prou habitual en vostès. Aleshores, simplement sí que agrairíem des d'iniciativa aquesta unanimitat apostant pel transport públic en preus públics accessibles, i sí que m'agradaria que vostè, que està tan preocupat per aquests descomptes i aquestes rebaixes a la gent jove i als estudiants, vostè que ara va també prou per València, que parlaren els que estan allí, que ho feren. És tan senzill com això. Moltes gràcies.